El proper 3 de novembre, el sindicalisme confederal, representat per Comissions Obreres i UGT, fa una crida a la participació de la ciutadania a una mobilització que suposi una fita històrica per posar de manifest el descontentament de la classe treballadora respecte a les posicions mantingudes per les patronals en el sentit d'obstruir qualsevol reconeixement de la necessitat d'incrementar els ingressos via salaris. El que està en disputa és com es distribueixen els beneficis de les empreses i els recursos públics, però també com es distribueix la despesa causada per la inflació dels darrers anys i especialment dels darrers mesos. Fer recaure aquesta despesa mantenint salaris baixos, lluny de solucionar el problema, encara l'agreugen més. Només amb un increment global de salaris s'aconsegueix garantir la prosperitat de l'economia, el creixement i la creació d'ocupació. És antieconòmic pretendre una altra cosa. Però, a més, no estem demanant una pujada generalitzada, sinó pujades raonables que permetin un sosteniment just de la capacitat adquisitiva i clàusules de garantia que reconeguin compromisos de revisió durant futures fluctuacions que puguin sorgir. Per això, cridem a la participació el proper 3 de novembre a Madrid, perquè les coses no poden continuar com fins ara. Salari o conflicte. Jo vaig a la mani.